Ara comencem a fer-hi. La pròxima vegada vos faré un arròs en el forn, que això és valencià. La carn de briot és molt més sana que cap carn. Jo, la carn de porc no me fa molt de tolint. Vale, això ja està, ho posarem aquí. Ara, producció durà la greixonera. I ho posarem tot a dins de la greixonera. Tot això s'ha d'anar ficant aquí de dins, poc a poc, perquè això ha de caure de tot. Vale, te n'has quitat, si no... Però això quedarà... Vamos. Que li donaré un plat a la meva sagra perquè vegi que jo també sé cuinar. El xampinyó n'hi ha mig quilo, que no ho he dit, eh? N'hi ha mig quilo de xampinyons. Hem posat xampinyons perquè és el producte més econòmic i ara en crisi és el que n'hi ha. No podem gastar molt, no està per gastar molt. Però això normalment se fan en els clatassans, també, perquè després jo sé que qualcuna dirà això se fan en els clatassans, jo ja ho sé que se fan en els clatassans. Però és un producte més econòmic, no arriba a la butxaca per més, que han de fer. Ara, seguidament, posarem les panses i les prunes. I tot això anirà poc a poc, com ho diuen les gallines, poc a poc. I ara les panses, posarem les panses. Ara ha de començar a bullir. Ara ho toparem i esperarem que ha de bullir, aproximadament de mitja hora per amunt, un poquet més, i estarà a punt per... Uep! Això ja està. Això està melassa. Has vist? Has vist quin brevet? Oh, quina meravella. Nosaltres no menjam un pa. És un plat que ha de ser sa. No ha de ser un plat d'aquells que t'ofega. Això està ja per menjar. Espero que vos agradi. La feina de Joan Amorós, eh? Joan Amorós, us agradarà, segur, segur, segur. I bon profit a tots. Adéu, que vagi bé.